Molt bones a tots i benvinguts al segon capítol de Pokémon Silver Duologue. És igual. El Duologue. Benvinguts al capítol 2. Estic gravant seguidament del capítol anterior, així que no he mirat res. No sé què he de fer. Jo tiré cap amunt i ja està. Una Pokéball. Piedra Noche. Això està random, eh? I ara no és per evolucionar, oi? Que no sé per què, perquè aquí evoluciono. Si en Butterfree està al tope. O no, això és el que penso. Ah, lluita. Placaje. Toma. Vale, no puc passar per aquí. Vale, doncs anem per aquí. Jo que sé. Okay. Casa del senyor Pokémon. Todo recto. Todo recto pel senyor Pokémon. Suposo que he d'anar allà, perquè no puc anar enlloc més. Nidalina. Anem a veure quin tipus és. Clar que amb Butterfree no hauria de lluitar, eh? No hauria de lluitar perquè amb aquesta vida no podes... No, Rai Aurora. Vale, Rai Aurora no és tipus hielo, eh? No m'hauria de fer. Cago en... Vido. Ai, ai. No fa mal. Vale. Menys mal que sóc tipus dragón i resisteixo bastant. Vols deixar-me escapar? Bon balodo. No. No, tio, de fer sóc impossible un Pokémon salvatge, tio. Cago en... Per què no puc escapar-me? Ah, de fer sóc una poció. Cago en Dios. Poco energia. Nada. Marxem. Me cago en tu, Nidorino, eh? Encara té lo del crític pujat. És que... Ah! Però no em fa mal el verí. Em curo amb el verí. Toma ja. Però vam... Anem a veure perquè tinc dos nivells més. Per què no puc fugir? És que m'estàs prenent el... Et vaig a fotre un electrogañón? Perquè atracció no puc. Toma electrogañón. Toma electrogañón en tu cara, cabrón. I no el falla el puto amo. Y no, no paraliza. ¿Quién tipo era? Electrocañón. Bicho, ¿no? Era tipo bicho. Vale, es resistente al bicho. ¿Se resistente a hacer? Aparentemente. Oh, crític. Oh, a pic. Me mola el teu rollo. Vale, ara ve el dubte. ¿Ens farem mal fora de combat amb el verí o no? En el Nebro 2 ja no ens fèiem mal. Vale, sí, ens fem mal. Merda. 21 de vida. Ah, però ens cura o ens fa mal? Vinga, merda. Cago en la merda de verí. No, la... Lilith, que no sé quin tipus ets. Deixa'm fugir, sisplau. No sé què fas. No sé quin tipus és. Neutra. I s'ha fet mal. I a sobre em... Mira, bueno, menys mal m'estic curant amb el verí. Mira, si em fas menys mal del que em treus, del que em curo, em quedaré aquí, a lluitar. No volia fugir, volia fer fortaleza. Merda. Bueno, pues res, tirem cap amunt. Ah, ja hem arribat. La casa del senyor Pokémon. Cura'm, sisplau. Ei, Loke. Ah, que li havien enviat una carta al professor, eh? Jo no m'entero, Daniel. De nada m'entero. De res. Vale. Professor Oak em dona un ou. Oh. Un Togepi. Bueno, no serà un Togepi. Ja teníem l'ou tan aviat. Em cura. Gràcies. Hola, professor Oak. Va, no vull llegir, eh? Ara li haurà d'anar a l'ou en el professor Elm. Té tot el seu sentit. I ara que em donaràs boles, oi que sí? Sí, t'ajudaré amb la Pokédex, clar, tio. No tinc la Pokédex, me l'ha de donar. Gràcies, professor Oak. Gràcies. Vale. Tomàs no sé on, molt bé, jo me'n vaig cap a casa un altre cop. Que he d'anar a donar-li l'ou aquest, no? Perquè no me puc quedar jo i obrir-lo, oi? Tindrem a l'ou a sobre?
No. Vale, és un objecte d'aquests així, tipo bicis i merdes d'aquestes. Vale, pesau, què vols? Què? Ah, ja l'he robat. El Joey ja ha robat el Pokémon. No, no volia trucar la mà. No. Sí, porta't bien, ja ho sé. Vale, anem cap avall. Per aquí és més curt? Dona igual. Però hi ha menys herba. Sembla. Hombre, malparit. On vas? Vaig a fugir, eh? Per què no puc fugir mai? Hidrobomba, toma ja. Toma ja. I sobre és un... Mira, em treu una merda. Però hidrobomba ens fa mal, vale. No sé què sé, hidrobomba tipo psíquico. Els tipus és una bulleria, això, els tipus. Ja que em canvien els tipus dels Pokémons, però és que si a sobre em canvien els tipus dels atacs... A què estem jugant, amigos? Aquí me'l trobo, oi? Perdó. Sí, en Joey. Joey. Hola. I vol lluitar contra mi. Ai. Bueno, és el Joey. Primer combat contra el Joey, de la sèrie. Jacqueline. Es diu Jacqueline. Prescholar Jacqueline. No, es diu Joey. Perquè... Oh. Aquest no, és aquest, aquest no era l'inicial, eh? Aquest no era l'inicial, Joey. Hòstia, està... O sigui, no manté l'inicial. Ah, un puny de gel. Pues neutre. Alut. No es tipo hielo. Neutro. Sigue lloviendo. Muy bien. Puño hielo. Fortaleza. Merda. Porque ahora ya puño hielo no fue tan mal. Pero puño. Puc fer atracción. Puc fer atracción. Podría fer atracción. Farem atracción. Porque estem una mica així de vida que no m'agrada. No fa atracción. Y tú ves en fortaleza. No sé per què està... Sí, és que té una estadística en velocitat molt lenta, molt, molt dolenta, a la pic. S'ha enamorat? No ho sé, no m'he fixat si ha encertat o no, és igual. Electrocanyon. Uoh! No falla els electrocanyons! És molt eficaç! Oh! Puto a pic, tio. És el puto. Calent que puja la barra d'experiència. Nivell 8 ja, eh? Ojo, ojo amb el nivell, que ens estem passant. I estarem massa forts per no matar els Pokémon salvatges que hem d'atrapar. Perquè els dos atacs que tenim piguen bastant fort. Qui és l'entrenador de Pokémon esport del món? Sí, pues acabes de perdre't, Joey. Què passa? Un fitxa d'entrenador. Ah, i té fitxa d'entrenador. És un malo malote, però té fitxa d'entrenador. Muy bien. Molt bé. Vale, doncs anem cap al laboratori. No vull amb Blagic en aquesta ruta, eh? No vull perquè ja hem vist que té l'habilitat aquella de merda. I no estic jo ara... O sigui, aquest joc, que serà xunguíssim, no estic ara per habilitats de merdes que no m'ajudaran. A veure... Ara hi haurà la poli aquí, em sembla. La pasma. Veus? Que es pensaran que jo sóc el lladre, no? Tercer ladrón, sí, me'n recordo d'això, però vamos. I mira que fa anys que no jugava aquest joc. Bueno, l'original. Ara em demanen el nom, sí, es diràs Joey. Joey. Joey és el meu enemic. Hala. El Joey, Joey. Sí, deixem Joey, sí, Joey, ets el meu enemic. I és pelirrojo. Això no està random, eh? Vale, vinga, sí, molt bé, bla bla. Dóna'm boles ja, sisplau, vull atrapar. Em pots donar boles? Sí, ai, que li he donat el huevo encara. Bueno. Els inicis dels jocs de Pokémon sempre es fan llargs i pesats. I cada vegada més, perquè clar, fan tutorials de més temps i més temps i més temps. Que ja sabem jugar, i si no sé jugar, no prenc. No m'expliquis coses, no m'expliquis merdes. Bueno, que aquí no m'està explicant res, eh? Bueno, suposo que sí, lo dels huevos, perquè era nou. De segona generació, però...
Vale, ara sí que he d'anar pels líders de gimnàs, eh? Hauríem de mirar el nivell. Si no recordo malament, el primer líder de gimnàs era tipus volador. Podria ser que sí. Però clar, aquí està random, així que... Però clar, també estan random els Pokémons, així que pot ser que random, de manera random, els ocells s'hagin substituït. Què et passa? Què et passa, Java? Deixa tocar-me els nassos. Pot ser que de manera random els Pokémons voladors s'hagin substituït per altres coses random que de manera random tinguin el tipus volador. Així que, ojo, que el random pot jugar en efecte doble. Va, anem a curar-nos. Que collons, ens vull curar. Què, te'n donarà boles també? No. Sí, però el que t'han robat no és el que tenia ell, eh? Ell tenia una altra cosa. Jo no digo nada, però ja ho digo tot. N'ha quedat una allà. Que no sabem quin és. Ai, és que no? Hi ha un Pokémon... T'ha perdut la verda, no? Espectar que la roben. Oh. Però si hi ha Pokémons a l'herba, per què collons protegiu els que teniu aquí? Ara m'ensenyaran a atrapar. Bueno, vinga, va. Va, va. Vinga. Va. Ensenya'm. Però rapidito, eh? Que tinc pressa. Què fots? Así que como se hace. Muchas gracias. Vaya puta mierda de tutorial es aquest. Ah, porque no había... Joder. ¿Por qué me han perdido el tiempo de esta manera? Oh, si ya que... Prefereixo aquest al Blaziken, eh? Coño, això no és un Marriel, eh? Perforador. Toma, a que se'n carrega! M'ha fallat. I seria brutal que se'n carregués, eh? Han bajat els teus peces. Sí, i tant, ja ho he vist. Has fet un atac KO que no l'ha matat. Què hagués passat si l'hagués matat? Us imagineu? Fot perforador, no el falla, mata el Pokémon salvatge i després et deixa la frase aquesta. I així és com se captura un Pokémon. Matant-lo. I quan està mort, l'agafes... Què collons? Hagués molat, però no ha passat. En el pròxim random. En el pròxim random ja ens ensenyaran a matar en comptes d'atrapar. Sí, ja ho sé. Vinga, dona'm boles. Ara sí. Ara t'escolto, Lira. Vinga, adéu. Adéu. Fot el camp d'aquí. Vale, som-hi. I és un... No, això no és un Blaziken, és una altra cosa. M'agrada que no sigui un Blaziken, perquè la habilitat... Aquest, almenys, si té una habilitat dolenta, encara pot evolucionar. Però clar, què fotem? Fot una atracció, aviam. Hiperrayo. Bé, ha estat 3, eh? I no és molt eficaç. Ah! Toma, atracció en patir. Vaig a tirar-li... És que, clar, tinc 5 boles, eh? Oi que tinc 5, però sempre t'en donen 5. Sí? No, doncs fotem-li una bola ja. És que tinc por de matar-lo. No. Merda. Ja veig jo que no hi haurà manera d'atrapar res, eh? És que amb això... No sé quin tipus és, o sigui, és que no sé què li farà més mal i què menys. M'he de fer un puny a hielo. Ja està, tinc menys atac físic especial, així que el puny a hielo ha de fer menys mal. I a més és tipus 0. No és molt eficaç. Oh, que bé. Que bé. Vale, pues som-hi. Puny a hielo a muerte. Afilar. Has pujat l'atac, vale. Hi ha molt nivell de diferència, no m'importa, crec. Crec que no m'importa. Sí, tu afila el que vulguis. El nas, que el tens ja aquí de punta. Pinocho. Tens un Pinocho. Ja sé, ja tenim nom per aquest Pokémon. Pinocho. A veure que bé, els noms surten... En aquesta sèrie els noms surten així. Ràpids. Epic, Pinocho, Joey... Però aquest combat serà llarg, sí que ens estarem tot el capítol per atrapar a un Pinocho de merda. Que després resulta que serà un tipus de merda, amb uns atacs de merda. Canto helado. Què és això? Quin tipus és? Gel no és, eh? Oh, sí! Mare meva. Ara, veureu com haurem de fer servir una poció per atrapar aquest Pinocho.
Estàs enamorat, sisplau, no em peguis, no li peguis, no li peguis! Perquè és més ràpid. No entenc per què tothom és més ràpid que el meu apic. A veure, un altre canto d'aquests no em mata, a no ser que sigui crític. No puc jugar en torna crític, oi? Enamora't ja, enamora't, estàs enamorat, ara. Vale, crec que ja és hora de tirar-li boles. Potser encara un altre li... I l'he congelat! Oh, ara sí que li tirem boles. Per favor, congelat, amb la vida així, enamorat, s'ha d'atrapar. S'ha d'atrapar amb una bola. Vamos, Pinocho. Pinocho. No pots fer força per sortir, estàs congelat. Bien. Ja tenim en Pinocho. Ah, a veure quin tipus és això, perquè clar... És que quin tipus... o doble tipus. Crec que l'original és de doble tipus, sí que suposo que aquest també serà acero A. Oh, és tipus acero! És tipus acero! Això és molt bo. Vale, m'amola. M'amola, Pinocho. M'amoles, Pinocho. Pinocho, Pinocho, Pinocho. Pinocho amb X, o sigui, no amb CX, Pinocho. No, què coi, mira. Fem-ho lleig i tot. Pinocho. Pinocho. Amb Pinocho. Hem d'atrapar-lo, anem a veure l'habilitat, els atacs i tot. T'ha congelat el pobre. Bon velocitat, baix en defensa especial. O sigui, igual que el nostre apic. Corte fuerte, evita que disminuya el ataque. Bueno. Canto helado, es tipo hielo canto helado. Ignorante de potencia. Crea bolas de hielo y lanzas a... Este movimiento siempre va primero. Amigo. Y perrayo tipo agua y te está... Oh, pues es tanto sin de potencia. Ah, tío. Això és especial, això és físic. I tinc afilar, que puja l'atac, i meteorobola 95 especial. Que depèn del temps. Però bueno, clar, és tipus volador, no sé això com canviaria. Ah, llàstima l'hiperraia, perquè té stab, però de potència no va molt bé. Anem a curar-nos. I anem a la següent ruta, perquè tenim 3 minutets per atrapar un segon Pokémon. Sí, el tercer ja de l'equip. I deixaríem el capítol allà. Hem de passar per la tenda, aviam si ara tenen boles per comprar. Jo suposo que sí. Abans no hi eren perquè no volen que les tinguis fins que no facis el tutorial. Però ja he fet el tutorial. Ara ja em pots donar boles. Ja n'han arribat, ja en teniu estoc. Bueno, almenys no ha sortit el Blaziken aquell. Amb la veritat aquella de no sé què. Ni aquesta merda que tampoc m'agrada. Vale, això és una altra merda. O sigui, merdes fora. Que no estic per merdes jo en aquest random, eh? En aquest random... Random, però random en majúscules. Perquè random, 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 eh? Random Pokémon, random tipus i random attacks. No sé què ets, però passo de perdre el temps amb tu. Fa sol. Oh, podríem provar lo de la bola. Però és que està el 3, l'altre. Sí, no, passo. L'hauríem de posar primer per fer el rotllo aquest de canviar i bla, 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 però... De moment tirarem en Butterfree fins que sàpiga a quin nivell està el líder de gimnàs. Home, aquest Pokémon està malament, no? És bastant defensiu. Crec que els Pokémon defensius seran la clau en aquest joc. Sempre i quan les estadístiques no estiguin també canviades, que jo no ho sé. Això no ho sé, per cert, no he mirat com va d'estadístiques el Pinocho. Unes estadístiques de merda, però clar, està el 3. Jo diria que estan canviades, perquè en Butterfree no pot tenir tan poca velocitat. Clar, que està a nivell 8, i en Butterfree a nivell 8 encara no és un Butterfree. Potser per això ara té les estadístiques una mica rares. No ho sé. A veure, 19 minuts, anem a per a boles, anem a per un Pokémon, va. Era aquí? No, aquesta és la carta, Sanaval. És per curar, em sembla, quan l'atrapo, però això m'és igual. Pokéball, vale. Ja què sé, anar a comprar-ne... No, 4? No, més. Total, la basta no me la gastaré en res més. Anar a comprar-ne 9, va. Vinga. Quan hi hagi repel·lentes, doncs comprarem repel·lentes, però de moment no n'hi ha. Anem a atrapar Pokémon a la ruta d'aquí dalt. Que ja hem vist que em podia sortir alguna cosa. Aviam que em surt... Squirtle!
Descuento. No sé si el podré tenir. No sé si el podré tenir, perquè clar, si el Joey ha agafat l'Squirtle d'inicial, jo no puc tenir un Squirtle tampoc. O ell no pot tenir el seu i li... No, ell l'haurà tingut abans. Bueno, s'haurà de veure. Deu haver l'atraparet i ja veurem com fem el tema aquest de l'Squirtle. De moment, bueno, intentarem atrapar-lo, perquè clar, els inicials tenen un ratio de captura bastant baix. Se'l muera, no sé què ha fet. M'ha fet una mica de mal. No em matis. Vale. No et puc enamorar, així que vola. Atrapa't, Squirtle. No, ni de conya s'atraparà, oi? Ni de conya. Tormenta arena, no. I així és tipus tierra encara, però si no, es anirà fent mal. Vale, doncs pues no és ni terra, ni roca, ni acer. S'acabarà matant ell solet. Sí, que tenim el temps comptat. Vinga! No. Se muera. Merde! No havia de gastar pocions. Podria canviar... És que no sé quin tipus és, se muera. Però clar, l'altre és tipus 0, pot aguantar bastant bé els atacs. I no li farà mal la tormenta. No sé. Ràpid! No! Joder! Tormenta arena, vale, fes tormentes arenes. Aviam, estarà en vermell ara ja, no? Sí, ara serà més fàcil d'atrapar-lo encara. Bueno, no sé com va allò de la captura, si pel color de la vida o per la quantitat de vida que té. Joder, pues no va així. És que, jo què sé. En veritat no sé com funciona la probabilitat d'atrapar-lo. Em queden dos torns. I em quedo sense Squirtle. Que probablement em quedo sense Squirtle perquè no sé si el podré fer servir. Però bueno. Va, vine. No, que ni es mou la bola. Però ja s'acaba la tormenta. Ah, s'acaba la tormenta. Tenim un altre torn. Tenim una altra... I tormenta nena ha tret unes quantes. No sé si té 5 PPs. O està... Tio, però m'ho torna una mica. Se'n muera. Como aquí, ¿qué cardas? ¡Ay, hostia! Campinocho. Ahora se muere, será tipo fuego. No, fuego no, que eso cae igual. Tipo lucha. Vale, no le traigo gaira. Vale, Pinocho. Tira todas las bolas, que se tone mejor. Que está, no están en tormenta arena y no se está muriendo el solet. ¿Pinocho se va a puto amo? Pinocho es el puto... ¡Ah! ¡Pinocho es el puto amo atrapant Pokémons! ¡Vámonos! Ja tenim un Squirtle, que... Entre cometes, eh? S'haurà de veure com funciona això. Mola, aviam quin tipus és. Planta dragón... Un altre tipus dragón. Què collons? Planta dragón. Però què és això? Què és això? Què és això? What the fuck? No, què collons, amb majúscules? What the fuck? I exclamació. En what the fuck? On està l'exclamació? Otres. En what the fuck? Que no sabem si serà un Pokémon de l'equip, no, ara, i deixem el capítol ja aquí. Dos de vida s'ha quedat, eh? Dos de vida. És neutra. Normalidad. Todos los movimientos se vuelven de tipo... Hòstia puta merda, habilitat, no? Vaya basura d'habilitat. O sigui, tot és tipo normal. Tormenta arena, tipo normal. Látigo cepa, tipo... Mira, 15 PPs. Látigo cepa, 110 de potència! Què dius? 110 de potència, tipo normal. Salmuera, 95 de potència, tipo normal, que el ataque será el doble de fuerte si ha estado... Ah, no entenc per què m'ha fet tan mal. Impressionar. Testap, però clar, com que eres tot tipo normal, pues 60 de potència, tipo normal, pues tot tipo normal. Pues una mica merda, eh? Una mica merda aquest Pokémon, de moment. De moment, quan evolucioni i se li envaia aquesta habilitat que té, a lo millor ja no tan merda. Vale, me quedaré aquí davant, per recordar-me que he de curar, i deixem aquí el capítol, nois, segons, dos capítols ja, dos capítols, de moment no s'ha mort ningú, tenim 10 vides, és que no es pot morir ningú, no es pot morir ningú. I tenim dos Pokémons i un que no sabem què farem, però bueno, de moment, com que no gravaré més fins d'aquí uns quants dies,
Deixem el capítol aquí i ens veiem en el proper capítol. Que vagi bé. Adéu.